Bé, doncs anem a encetar l'acte d'inauguració d'aquestes 37è jornades internacionals per a professorat de català. Per als qui no em coneixeu, soc Carles Padilla, vicerrector d'Internacionalització i Multilingüisme de la Universitat de València i tinc l'honor d'estar acompanyat per en Pere Almeda i Samaranch, director de l'Institut Ramon Llull, que prendrà la paraula a continuació. Molt bé. Moltíssimes gràcies, vicerrector d'Internacionalització i Multilingüisme de la Universitat de València. Vull saludar també a la Verònica Cantó, presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A la Marina Massaguer, del Departament d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya. Estem molt contents de ser avui aquí a la Universitat de València, després d'aquests anys de pandèmia que van impossibilitar poder realitzar aquestes jornades aquí i que ens acolliu amb aquesta escalfor també. És un privilegi, per tant, ser a la Universitat de València. Agrair la complicitat també de totes les universitats catalanes, de Balears i de València, de la xarxa Vives, que ens han acollit durant tots aquests anys en què realitzem les jornades en els diferents territoris de la xarxa Llull. També vull saludar a tot l'equip de l'àrea de Llengua i Universitats per tot l'esforç per haver arribat fins aquí, també tot l'equip de l'Institut Ramon Llull, que avui ens acompanya, i també a l'Ariana Puiggener, la que ha estat durant molts anys directora de l'àrea, que ha fet també l'esforç de venir aquí i li volem agrair especialment. I sobretot vull saludar-vos a tots vosaltres, el professorat de la xarxa Llull, que sou l'ànima de la xarxa i que sou el motiu pel qual ens trobem avui tots aquí. Estem molt contents per la celebració d'aquestes 37è jornades internacionals del professorat de català. 37 jornades, Déu-n'hi-do, no és poca cosa. Aquest és el segon any que inauguro les jornades com a director de l'Institut i us puc dir amb més coneixement i experiència que l'any anterior que, sens dubte, la xarxa Llull és un dels pilars fonamentals de la projecció internacional de la nostra llengua i de la nostra cultura compartides. La xarxa Llull, de la qual formeu part com a professorat, és cada cop més una xarxa consolidada que anem refermant any rere any, una xarxa que ens permet explicar-nos i projectar-nos en el món, explicar qui som i a la vegada formar cada any a milers d'estudiants universitaris que escullen els estudis catalans entre les seves opcions formatives. Aquest any 2023 em deixareu que us expliqui una sèrie d'avenços importants que hem realitzat per seguir consolidant la presència dels nostres estudis a les universitats a l'exterior, a nivell internacional, i que comenci parlant de manera especial també dels avenços en el programa, en l'àmbit de la recerca i en el programa de càtedres i centres d'estudi. Aquest és per nosaltres un programa molt i molt estratègic i que li donem la màxima prioritat, li donem la màxima prioritat i urgència. Aquest 2023 s'ha creat un nou centre d'estudis a la Universitat per Estrangers de Siena que suposa un pas endavant en la consolidació dels estudis catalans a Itàlia i que se suma als tres centres d'estudis catalans que tenim també a Europa, a la Sorbonne, a la Queen Mary i a la Universitat de Poznan. Per tant, un nou espai que hem consolidat i que ens ha de permetre tenir aquesta finestra de recerca i d'explicació i de projecció i d'estudi acadèmic de la nostra llengua i de la nostra cultura. A la vegada també estem fent créixer el nostre programa de càtedra, de càtedres i de professors visitants. Aquest any 2023, concretament, hem posat en marxa la càtedra Bonestruc de Porta, Nachmanides, d'Estudis Catalans, que es va inaugurar aquest primer trimestre a la Universitat Hebrea de Jerusalem. I tot just ara fa uns dies, fa una setmana, hem tancat també un acord amb la NYU, la Universitat de Nova York,
per posar en marxa aquesta càtedra un professor visitant que anirà també a impartir un curs centrat en l'àmbit de l'art contemporani català. Per tant, bones notícies també en aquest programa de càtedres que se suma a la resta de les 6 càtedres que teníem en universitats de prestigi com ara Stanford, Chicago, la CUNY de Nova York o la Universitat de Leipzig. Esperem en els propers mesos, aquest 2023, informar d'altres novetats i d'acords importants amb d'altres universitats de prestigi que volem fer també amb molta il·lusió, consolidant aquesta línia, sobretot també amb l'impuls ara d'una nova coordinació en l'àrea de llengua i universitats que estarà centrada específicament en la coordinació d'aquest programa. Pel que fa a la xarxa lluny, l'abast geogràfic dels nostres lectorats, la diversitat en format i temàtica de les activitats que realitzeu, que organitzeu, segueix creixent també i es demostra a més un interès continuat de les comunitats acadèmiques a les universitats europees, però també a d'altres punts del món, en allò que fem, en allò que som i en allò que realitzem. Tot això succeeix sobretot gràcies a vosaltres, a l'immens valor de la implicació i compromís del professorat que esteu avui aquí representats i que sou l'ànima de la xarxa. Aquest curs acadèmic 2022-2023, 131 universitats han ofert cursos de llengua i de cultura i s'han matriculat a la vora uns 4.000 estudiants en 31 països d'Europa, Amèrica i Àsia. Aquestes són unes xifres equiparables a llengües com el noruec, el txec, el finès o el neerlandès, llengües i cultures mitjanes a nivell europeu que tenen tots els recursos i els instruments d'un estat. Nosaltres, en canvi, disposem d'allò que tenim, no?, que és l'Institut Ramon Llull, i de la força i la implicació del conjunt de les institucions que formen part del consorci que representem. Deixeu-me també que destaqui com a iniciativa important dels dos darrers anys un projecte que hem fet conjuntament amb el Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya dins del Pla d'Enfortiment del Català en el Sistema Universitari. Hem posat en marxa un pla pilot, i ja fa 2 anys, de classes de català als estudiants de mobilitat i que faran, per tant, estudis i estades a les universitats catalanes, donant servei a aquells estudiants que venen a les nostres universitats, les de la xarxa Vives, i posant els instruments necessaris per a garantir la presència del català a les nostres universitats. Una part important per tal que el català estigui present i no disminueixi el seu ús a les universitats catalanes. Continuem també incrementant la presència dels nostres estudis a les universitats a l'exterior i estem fent créixer la xarxa Lluny. Concretament, aquest curs hem creat 4 nous lectorats a la resta de l'Estat, a Espanya, a la Universitat Complutense de Madrid, a la Universitat d'Alcalá de Henares, a la Universitat del País Basc i a la Universitat de Sevilla. Noves universitats a la resta de l'Estat que demostren l'interès i la necessitat que la nostra llengua també sigui present a la resta de l'Estat, posant en valor l'existència d'aquesta diversitat lingüística i cultural i fomentant el seu coneixement i el seu reconeixement. Segurament, la promoció de la nostra llengua en l'àmbit acadèmic espanyol hauria de venir d'ofici i amb el suport i els incentius d'una política d'Estat. Us imagineu un Estat que s'impliqués a fons en promoure la riquesa de la seva diversitat? Així doncs, és com segurament hauria de ser. Per fortuna, i gràcies a l'esforç i la convicció de moltes i de molts, hem comptat en els darrers anys amb el suport especial del Govern de la Generalitat Valenciana sortint, a qui vull agrair especialment la seva implicació. I deixeu-m'ho remarcar avui especialment, ara i aquí, perquè hem de veure encara què succeirà a partir d'ara.
perquè quan parlem de la xarxa Llull ho fem sabent que és gràcies a la col·laboració entre molts i moltes, entre els nostres territoris, amb l'aportació i el compromís dels governs fins ara, català, balear i valencià, que ho han fet possible i que reuneix la voluntat dels governs dels territoris units per una mateixa llengua i cultura. Deixeu-me també dir que l'activitat dels nostres professors a l'aula segueix donant molts i molts fruits. El 2022, més de 1.200 persones es van examinar de fora del nostre domini lingüístic en les proves del coneixement de català organitzades per l'Institut i amb molt bons resultats, amb un 75% d'aprovats i, per tant, això es deu principalment gràcies a la vostra feina. Aquestes certificacions faciliten que els nostres estudiants incorporin el català a la seva vida professional i que de la llengua en facin una eina interdisciplinària. És una de les maneres que fem, no?, per tancar el cercle d'aprenentatge. És evident que res de tot això seria possible sense el compromís vostre, sense el compromís de tot el professorat. Docents de tots els territoris de parla catalana que porteu la nostra llengua i la nostra cultura arreu del món, arreu de l'àmbit acadèmic i universitari. A més, amb el vostre esforç, amb la vostra creativitat, amb la vostra tenacitat, aconseguiu compartir els vostres coneixements i expertesa amb els vostres estudiants i encomanar la inquietud per aprofundir en la nostra llengua i en la nostra cultura. Sou diversos, a més, els professors i professores que van despertar el seu primer interès com a antics alumnes de la xarxa a les universitats internacionals, fet que evidencia el valor que té per a la projecció de la llengua i la continuïtat intergeneracional dels estudis catalans. Sou moltes ja les generacions de persones que heu anat a fora i que us heu apuntat a aquesta xarxa de lectorats de catalans. Portem ja moltes dècades explicant i projectant els nostres estudis i la nostra llengua i la nostra cultura arreu. Us volem agrair, per tant, en nom de l'Institut Ramon Llull i de totes les institucions que formen part del Consorci, la vostra vocació, la vostra dedicació i el vostre enginy, també, que demostreu cada dia a les aules, a les universitats i en la feina doncs, que feu a fora. Gràcies a vosaltres, el català estableix ponts de diàleg amb la resta de debò del món, amb la resta del món a nivell internacional, i això doncs, és de molt agrair. Amb la vostra feina apropeu el teixit cultural català als estudiants i ho feu tot complementant la formació acadèmica amb una programació cultural en l'àmbit també de la literatura i en totes les disciplines de la creació, que aquest és un dret, un tret característic excepcional i es dona gràcies a la transversalitat amb la qual treballem a l'Institut, amb aquesta manera de projectar la cultura en un sentit ampli i volent explicar des d'una visió omnicomprensiva. El programa d'activitats culturals que desenvolupeu a les universitats enriqueix, sens dubte, la formació que doneu als estudiants i convertiu les universitats en un pol d'internacionalització dels nostres artistes i creadors. El programa d'activitats culturals que feu a les universitats de la xarxa, conferències, seminaris, taules rodones, lectures de textos, diàlegs entre autors, entre traductors, clubs de lectura, actuacions musicals, teatrals, projeccions de pel·lícules, cinefòrums, podria seguir i seguir. Són una gran carta de presentació de la nostra cultura al món. A vegades la primera carta de presentació, aquella que desperta curiositat en els estudiants amb qui us relacioneu. La xarxa Llull és, per tant, una gran finestra des d'on conèixer la nostra realitat i a la vegada és també un sensor sobre com el món ens mira, ens llegeix i es relaciona amb nosaltres. En un moment ple d'incerteses, i podríem dir de nuvolots negres a l'horitzó, qui ho havia de dir? Hem de tornar a afirmar, potser encara amb més èmfasi que mai, que la llengua i la cultura catalana seguiran participant plenament i formant part de les grans converses globals. La nostra és una llengua de coneixement, de recerca, de pensament, una llengua a nivell europeu
I és un projecte sobretot impregnat de present i també de molt i molt futur. No som ni volem ser subalterns ni minoritzades. Som una llengua i una cultura amb tots els atributs i valors d'allò que portem, parlant de tu a tu sobre els grans temes de debat global, malgrat no ser hegemònics. La nostra societat civil lidera i forma part de moltes xarxes internacionals, contribuint amb recerca, amb propostes i amb una mirada pròpia i singular entorn als grans reptes i amenaces que ens enfrontem. Un dels reptes més importants, però, és sens dubte, i deixeu-m'ho dir avui aquí, l'auge de l'extrema dreta i els discursos de la xenofòbia i la intolerància que amenacen el pluralisme i la democràcia. Discursos sovint carregats de por, carregats de mentides i falsedats, que el que pretenen emmascarar són desigualtats estructurals i ocultar les veritables intencions del projecte d'aquesta extrema dreta. Tal i com ens va ensenyar Hannah Arendt, no?, quan descrivia i denunciava els totalitarismes, no podem caure en el discurs de la por. A casa nostra, la variant espanyola de l'extrema dreta està arribant a moltes institucions, ho sabem ben bé prou, reconnectant amb el malson del franquisme i amb discursos que creiem superats. Així, quan alguns proclamen de manera vergonyant un retorn al passat més obscur, atacant i anorreant la nostra llengua i cultura compartides, excloent la nostra llengua de l'educació o censurant les seves expressions culturals, reprodueixen un context polític i social propi d'un règim autoritari, no en tinguem cap dubte. Pretenen afeblir i esquarterar la llengua d'una comunitat lingüística de gairebé 10 milions de persones. Però malgrat l'actual cicle polític, hem de dir de manera clara i contundent que no ho aconseguiran. No ho aconseguiran. Els discursos i les polítiques que es dirigeixen contra la nostra llengua i cultura no haurien de tenir cabuda en un país avançat i del segle XXI, i atempten contra el sentir d'una democràcia, d'una societat democràtica que aspira a expressar-se en llibertat i pluralisme. Els discursos de l'extrema dreta, diguem-ho ben clar, són un atac contra els nostres drets fonamentals, els de totes i de tots. Són un atac també a l'ordenament jurídic i a les convencions internacionals que ens emparen. La democràcia i el reconeixement a la nostra diversitat cultural i lingüística és allò que ens fa més forts, és allò que explica la nostra identitat plural, oberta, no essencialista, diversa, i ningú, absolutament ningú, ho pot malmetre. No acceptarem, per tant, el menyspreu de ningú, ni tampoc la seva ignorància, ni serem el boc expiatori de res. Ans al contrari, serem força activa en la defensa i reconeixement d'allò que som i volem ser, en les nostres contradiccions, però també amb totes les nostres esperances, com deia Joan Fuster. Institucions com la nostra, l'Institut Ramon Llull, la xarxa Llull, seguiran estant al servei de la nostra cultura, al servei de la nostra llengua compartida, al servei del talent i de les creadores i dels artistes de les Illes, de València, de Catalunya. Seguirem, doncs, donant suport a la seva projecció internacional, establint llaços i diàlegs fèrtils per vèncer qualsevol obscurantisme i qualsevol censura. Som una cultura oberta que es projecta al món i els vincles culturals i lingüístics que ens uneixen no es trencaran absolutament mai, com la metàfora de la mata de jonc que res ens separa. Les jornades del professorat d'avui comencen doncs en un moment únic i nou per mostrar aquesta fortalesa. Tenim moltes ganes de relacionar-nos amb vosaltres, d'escoltar-vos, de compartir visió i sentir les vostres experiències altre cop, les de totes vosaltres, de passar-ho bé també i de consolidar aquesta xarxa tan excepcional que formem part per tal d'enfortir
el que som per tal de projectar sense cap mena de por i fer-ho també amb satisfacció, alegria i amb tota la serenitat. És un enorme orgull seguir treballant al servei de la nostra llengua, de la nostra cultura i enfortir aquesta xarxa perquè serveixi els motius, els objectius que ens hem proposat. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Moltíssimes gràcies, Pere, per les teues paraules motivadores i encoratjadores al mateix temps i per informar-nos de les nombroses activitats i projectes que duu a terme l'Institut Ramon Llull i la xarxa Llull arreu del món. Benvolguda presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verònica Cantó, benvolguda directora del Departament de Filologia Catalana, professora Carme Gregori. Eres tu? Però no hi ha hagut un canvi? O com? Pues disculpeu. Disculpeu. Pues benvolgut. Estimat professor Jesús Jiménez i bon amic. La Carme també ho és. I la Verònica. Disculpeu este lapsus. Resta de companys i companyes, professors i professores de català en la majoria dels casos. És un plaer i un orgull molt gran per a mi participar en aquestes jornades, 37 jornades internacionals per a professorat de català i més encara fer-ho representant l'equip de govern de la Universitat de València i per delegació de la nostra rectora, Mavi Mestre, que a ben segur li haguera agradat moltíssim poder estar així, però en qualsevol cas aprofite la benentesa i he d'expressar la meva alegria de poder estar així amb vosaltres. He de dir, abans de les paraules que havia preparat, que el primer contacte que vaig tenir amb un lector de català va ser allà pel 2016, crec que va ser, en la Universitat Lomonosov de Moscou. I me va estranyar moltíssim perquè, clar, jo no me feia la idea de que arribara tan lluny, no coneixia la xarxa Llull aleshores, i me va sorprendre moltíssim, me va agradar moltíssim que una universitat com la Lomonosov, que és la més gran i la més antiga de Moscou, tinguera un professor lector de català. Era un valencià, per cert, d'allí lo del malferit, crec que es deia Jordi. I després sí que he seguit, òbviament, el procés i les activitats de la xarxa i de l'Institut. És un orgull també, he de dir, que per a la universitat acollir aquestes jornades, aquesta trobada i poder fer-ho també de manera presencial, com tu has dit, després de dues jornades o dues ocasions en què va haver de fer-se de manera online, finalment, per fi, podem fer-ho de manera presencial i veig que és un èxit de participació. Us reuniu així un bon grapat de professores i de professors que impartiu català arreu del món per a compartir experiències. És que, com has dit tantes coses, ja el que dic jo... Ja és repetir. Bueno, intentaré ser breu. Que impartiu català arreu del món i per a compartir experiències, reptes, bones pràctiques que ben segur seran de molt d'interès i de molt d'ajut per a la resta de companys i companyes. També per a enfrontar des de la perspectiva de l'ensenyament del català les qüestions que ens planteja la societat actual, també n'has fet referència a moltes d'elles, la societat actual i la societat de les pròximes dècades, com són la transformació digital, la intel·ligència artificial o el gènere i la diversitat.
Tot això sense deixar de costat la literatura, la música, la gastronomia, ni, òbviament, les qüestions lingüístiques, que també n'hi haurà. Teniu, a més, un programa cultural d'allò més interessant. Aquesta nit teniu un sopar al Jardí Botànic, amb un concert. Farà calor, però és molt bonic i val molt la pena. M'han aconsellat, jo no dic res, m'han aconsellat que porteu un repel·lent d'insectes. Demà teniu la visita al Port del Palmar i el Parc Natural de l'Albufera. I el dijous 20 de juliol dues rutes culturals, una de València, Ciutat de les Dones, i una altra ruta grafitera. Els que no coneixeu la ciutat, per favor, no us perdeu aquestes excursions. I és que la coneixeu, tampoc, perquè aneu a tornar a disfrutar una vegada més d'aquesta meravellosa ciutat i el seu entorn. Jo ho faig cada vegada que torne a visitar aquests indrets. En definitiva, el programa que teniu per davant i que ja ha començat este matí a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, on he pogut saludar alguns companys i companyes i de la qual vaig tindre l'honor immens de ser degà durant 6 anys, donarà per a molt i augure que serà molt fructífer. Vull agrair a l'Institut Ramon Llull, de nou, haver triat la Universitat de València per a organitzar aquestes 37è jornades i, òbviament, a tots els companys i companyes que heu participat en la seva organització. Molts no us coneixia i no personalment abans, però vaig a per davant la meva felicitació i al mateix temps l'agraïment d'haver-me permès de participar en aquesta jornada inaugural. Al Departament de Filologia Catalana, el seu director, i tots els companys i companyes de la nostra facultat per la seva implicació constant. No sé si molts coneixeu el Departament de Filologia Catalana, però és un departament que ha lluitat des de sempre, abans fins i tot de la seva creació, per la defensa de la llengua, de la unitat de la llengua i de la cultura pròpia. Els temps no sempre han sigut fàcils i, com tu deies, Pere, el present o el futur immediat no sembla que vagi a ser-ho tampoc, almenys en aquesta comunitat, i esperem que a nivell de tot l'estat espanyol pues no sigui així, però la cosa no pinta molt bé. Sobretot vull agrair molt especialment a totes i tots els participants que heu decidit invertir el vostre valuós i quasi preciós temps en venir ací a València i a la Universitat de València a participar en aquestes jornades. Veig molta gent jove. Això jo crec que ens congratula a tots, perquè vosaltres representeu el present, però també el futur de l'ensenyament del català i de la defensa també dels drets lingüístics. Aprofiteu per a fer contactes, per a establir xarxes, aliances de tot tipus, perquè aquesta unió us farà més forts i també garantirà el futur o la salut de la nostra llengua. En quant a aquestes jornades, diuen els banquers que rendibilitats passades no garanteixen rendibilitats futures, però veient el programa que tenim en les mans, jo puc garantir, assegurar l'èxit d'aquestes jornades. Quan se n'aneu d'ací de València, segur que tindreu el sentiment de que ha pagat la pena haver passat per aquesta universitat, per aquesta ciutat, i espero que tingueu un bon record tant de la universitat com de la ciutat, efectivament, en acabar les jornades i en tornar a les vostres ciutats i universitats d'origen, i espero també que en les vacances. I res més, moltíssimes gràcies a totes i a tots. Jo no me podré quedar més de 30-40 minuts, la qual cosa lamento moltíssim, però amb
tu, jo crec que podem donar per inaugurades aquestes jornades. Pues això, dis-ho tu. Queden inaugurades, doncs, les jornades. Molt bé, moltes gràcies.